Podem esdevenir persones creatives? La resposta és molt senzilla. No, és impossible, perquè ja som persones creatives. La creativitat és un do que ens arriba en el mateix moment de néixer, i això justament és el que ens diferencia dels animals. El problema és que a mesura que passen els anys, a mesura que creixem, l'entorn, censures, limitacions, comentaris crítiques, o potser fins i tot simplement l'acomodació, fa que perdem aquestes facultats en molts dels casos. En aquest vídeo intentarem donar unes pautes que potser ens ajudaran a recuperar aquest lligam amb la creativitat que vam perdre. Com cultivem la creativitat? Quan busquem idees, sovint ens trobem amb aquest panorama. Un sol desolador, un paisatge infèrtil, sec, on és impossible trobar res que ens pugui solucionar cap situació, sinó tot el contrari. Un entorn que ens acostuma a generar força angoixa. Molts cops, quan algú se li exigeix una idea original, es troba enmig d'un gran desert. Però els terrenys es poden treballar, es poden preparar perquè es converteixen en un substrat fèrtil. Convertir aquest paisatge en un lloc on puguin germinar les nostres idees i on puguem veure-les créixer. El primer pas per convertir un desert en un sòl fèrtil és llaurar el substrat, treballar el terreny, cavar-lo i abonar-lo en profunditat, transformant el seu relleu i convertint aquell terreny en un lloc fèrtil i productiu. Com aconseguir aquest pas? Com llaurar el nostre cervell? Bé, les recomanacions són les habituals per qualsevol altra activitat tant cerebral com física. Podríem parlar de fer exercici, menjar sa, dormir bé, però sobretot tenir relacions socials de qualitat. Aquest últim punt potser és el més important d'aquests que hem vist, però encara n'hi ha un altre de molt més important. Atrevir-se a sortir de la nostra zona de confort. Canvia el teu entorn. Ves a la feina o a l'escola cada dia per un camí diferent. Canvia de lloc els mobles de la teva habitació. Descobriràs que el canvi no és cap amenaça, sinó una oportunitat per descobrir alguna cosa millor. Quan sortim de la nostra zona de confort, obrim els nostres límits. Ens preparem per explorar entorns diferents. I a l'exploració d'entorns diferents és on podrem aconseguir trobar entorns millors. Grans idees. Canviem el nostre entorn i sense adonar-nos estimularem el cervell per a començar a generar idees diferents. Si el que veiem és diferent, si el que escoltem és diferent, si el que sentim és diferent, el nostre cervell agrairà els canvis, s'acostumarà a demanar canvis. Arrisca, trenca els límits i fes-ho en tots els aspectes de la teva vida. Les grans idees són exigents en aquest requisit. Però amb això no és suficient. Cal entrenar el cervell. I per sort, aquest és un exercici que no requereix massa temps. En primer lloc, identifica el teu interès. Quin camp és el que t'interessa? De què t'agrada parlar? De què t'agrada llegir? Potser t'interessa l'art? O potser t'interessaria escriure una novel·la? T'agrada la cuina? O el que vols és crear un negoci innovador i trencador? Simplement potser vols ajudar els altres i necessites alguna bona idea. O potser t'han mandat un treball a l'escola i necessites una proposta interessant per quedar-te amb el professor. Potser simplement el que vols és canviar el món. No siguis humil en aquest punt. Sigues ambiciós. Recorda que estàs llaurant la teva ment. I la ment no té límits, no els hi posis tu ara. Identifica el teu camp d'interès i sense por, planta, sembra les idees en aquell camp. El temps dirà fins on arribaràs. Només el temps i la teva capacitat de treball. Següent exercici de la nostra rutina. Durant un temps, anota cada dia 10 idees. Cada dia. Aquest entrenament potser només caldrà que el duguis a terme durant uns pocs dies, o potser requerirà unes setmanes. Cada cervell és diferent, i cada terreny és diferent. Sobretot, si fa temps que no hi cultivem res, haurem de dedicar-hi més temps en llaurar-lo en profunditat. Per això tinguis paciència. El temps dirà i tu mateix ja notaràs quan l'entrenament comença a donar el seu fruit. Recorda que estàs moderant el teu cervell i recorda que aquest canvi serà per sempre. És un exercici molt senzill, que només et portarà uns 10 minuts al dia, molt menys que anar al gimnàs. Així que val la pena l'esforç, no creus? Pots utilitzar qualsevol moment del dia. Potser abans de sopar,
potser durant l'autobús, o potser en algun moment d'avorriment en aquella classe soporífera, o potser en una estona de la feina que no tinguis moltes obligacions urgents. Tu mateix tria el teu moment. Probablement no et porti més de 5 o 10 minuts. Deixa fluir les idees. Anota-les en el que tinguis a mà. Qualsevol format és bo. Només es tracta d'un exercici, no d'un treball que haguis de presentar a ningú. I sobretot, no tinguis por del teu cervell reptilià. Cap idea és ni massa dolenta ni massa bona. Per absurda que et pugui semblar, anota-la. Recorda que només estàs treballant el teu substrat. Només estàs fent un entrenament. Si vols, no les ensenyis a ningú. De vegades, les idees més absurdes han canviat el món. Al principi, potser et quedaràs en blanc, et trobaràs en un desert, intentaràs buscar les idees i veuràs tot un paisatge desolat. Et proposo un exercici que potser t'ajudarà a sortir d'aquesta situació. Pren un objecte o una paraula a l'atzar, qualsevol, i porta-la al teu camp d'interès. Agafa un objecte des qualsevol dels que t'envoltin a l'habitació o en el lloc on estiguis, o agafa un llibre que tinguis a mà, un diari, una revista, l'obres per qualsevol pàgina i selecciones una paraula. La primera que surti. Un cop hagis seleccionat aquell objecte o aquella paraula, porta-la al teu camp d'interès. Com aplicaries aquella idea en allò que m'interessa? Fem-ho amb un petit exemple. Imaginem que davant de la meva taula hi veig una poma. Molt bé, si sóc un guionista, potser podria pensar en fer una revisió de la història de la Blancaneus. O una pel·lícula gamberra sobre una invasió de pomes assassines. Pot ser una història sobre una família de cucs que habiten dintre d'una poma. O, qui sap, fins i tot la biografia d'una de les marques més famoses del món. Algunes d'aquestes idees podràs pensar que són absurdes, però recorda-ho. Només estem treballant el cervell. Si sóc un artista, igual puc crear un quadre surrealista. O imaginar-me una gran escultura protocolar a la plaça del meu poble. O potser simplement crear una petita composició ben colorida amb objectes que tinc al taller i afegir aquell element que he triat, la poma, en aquest cas. També es pot ser creatiu si t'interessa la ciència. Em puc preguntar per què les pomes cauen a terra. O em puc plantejar, podria aconseguir trobar algun enzim que evités el rovell de la poma? Què passaria si mesclo la poma amb alguna altra fruita? Com per exemple un préssic, en el qual cas obtindria una nectarina? Qualsevol d'aquestes idees és vàlida. Tu, simplement, anota-la. De vegades, si amb un sol objecte no en tens suficient, tria dos objectes. Per exemple, imaginem que jo veig una escala i un mirall. L'objectiu en aquest cas seria mesclar aquests objectes, crear amb ells alguna cosa. Com podria ser això? Potser m'interessa crear algun tipus de joia i el que veig al davant són llapisos de colors. Bé, quin problema hi ha? Junta'm elements. En qualsevol cas, el més important és que no et censuris, no et jutgis, no jutgis les idees dels teus companys quan te les expliquen, ni les teves pròpies idees. Sovint, les grans idees tenen una primera aparença extremadament absurda. A més, torno a insistir, no estem en la fase de crear idees, estem en la fase de treballar el nostre cervell, d'entrenar-lo a tenir idees. Per tant, simplement concentrem-nos en això, en entrenar. Següent exercici? Bé, fes el que vulguis amb la llista. Fes el que vulguis. Llença-la a la basura, si vols. Crema-la o guarda-la en la teva capsa dels secrets. Jo el que recomano és que et revises la llista i selecciones les millors idees per guardar-les o per compartir-les amb algun amic. Amb el substrat treballat, el sol queda preparat per rebre les millors llavors i fer-les germinar. En l'exercici anterior ja s'ha anat sembrant llavors, però si encara no en tens cap que et convenci, pots provar algun dels mètodes més coneguts per trobar idees creatives. El brainstorming, el mètode de les connexions, el mètode 635, o el mètode 6 barrets. En hi ha molts, moltíssims, i a internet en trobaràs explicats amb detall com funcionen i com es poden aplicar. El meu mètode preferit, és el que anomenem serendípia. Sovint les millors idees no són les que jo he construït, no són les que jo he sembrat, sinó aquelles que m'ha portat el vent. Que em porta el vent d'algun lloc llunyà, algun lloc exòtic, cauen en el meu substrat i com que troben les condicions adequades per germinar, germinen, creixen i ens sorprenen.
grans idees que han canviat el món han sorgit gràcies a la serendípia. La penicilina va ser un fruit de la pura casualitat. O els rajos X. O coneixes aquest refresc? Els forns microones, els post-its, el velcro i molts més que han deixat una impremta important en la nostra societat moderna. El que tenen en comú totes elles és que la llavor va caure per casualitat sobre un terreny abonat, en una ment preparada per fer-la germinar i per fer créixer la idea. Cada dia rebem multitud d'idees i oportunitats que queden oblidades perquè el servei en qüestió en els que han aterrat no estava adequadament preparat. Evitem això. Ens cauen per casualitat. El vent ens porta grans idees. Recordem-ho. Resumim. Primer, hem preparat el terreny. Hem treballat el terreny en què va en profunditat per convertir-lo en un sol fèrtil en el qual hem sembrat les nostres idees. I elles germinaran el trobar el sol adequat i creixeran. Però no ens podem quedar amb totes les idees. Probablement no seran totes grans idees. Aquí existirà un procés de selecció. I el millor procés de selecció és el temps. Que sempre que el temps passi, les bones idees són aquelles que queden gravades en la nostra ment. I només en queden una, dues, tres. Aquelles són les que ens interessa fer prosperar. I l'últim pas, regar. Hem de regar el nostre terreny. Si no el reguem, si no el tenim acondicionat amb un nivell adequat d'humitat, qualsevol llavor que hi caigui no germinarà. Per això és un treball. Hem de cuidar el nostre cervell i alimentar-lo amb aigua sovint. Per fer-ho, llegim. Podem llegir. Llegir qualsevol cosa que ens agradi. Qualsevol cosa és vàlida. Contes, revistes i llibres de ciència. Potser ens agrada mirar la tele. Qualsevol cosa constructiva. Documentals, pel·lícules. Observar el paisatge, disfrutar del nostre entorn. I sobretot, compartir les nostres idees. El coneixement es crea compartint-lo. Si la idea la guardem per nosaltres mateix, encara que la vulguem fer créixer, probablement se tindrà moltes limitacions. Si la compartim amb amics de confiança, amb gent amb els mateixos interessos o fins i tot a la xarxa, aconseguirem que aquella idea creixi, que rebi molts feedbacks, que rebi molts punts de vista i així farem una gran idea. Un cop tenim preparat el substrat, ens queda la part més important, esperar. Els problemes no es solucionen quan estem intentant solucionar-los, no. El cervell és un òrgan estrany que requereix temps per assimilar les coses, temps per trobar les solucions. Deixem les idees reposar dins del nostre cervell i ja està, i anem a fer la nostra vida, seguim la nostra vida, seguim regant, seguim llegint, seguim mirant pel·lícules, seguim comentant els nostres projectes. De cop i volta, igual que Arquímedes quan estava banyant-se en la banyera, eureka, i la idea haurà germinat realment. El més impressionant de la creativitat és que no és com anar al gimnàs, que si ho deixes un temps d'exercitar-la la perdràs, no. Un cop heu fet aquest exercici i us ha sigut útil, el cervell estarà transformat. Igual que anar en bicicleta, no s'oblida mai. Ésser creatiu, quan s'ha recuperat, tampoc no es torna a oblidar mai, perquè mai podràs deixar de ser-ho. Descobriràs moltes possibilitats al teu voltant. Descobriràs com pots canviar el teu petit entorn, com pots canviar les petites circumstàncies, o potser com pots canviar el món. Tindràs el cervell preparat i moldejat per esdevenir una persona creativa. Moltes gràcies i espero que us hagi servit d'ajuda. Si és així, agrairia els vostres generosos comentaris constructius.